l'oportunitat o l'escletxa de fer un castell somiat els va fer jugar una mica amb el temps, perquè jo crec que allà ja n'érem conscients de que hi havia algú de camí a la plaça del Blat. I era superarriscat, perquè és que el més probable és que fessis enfadar molta gent i allò et sortís malament. Sense que sigui exagerat, però té un punt de jugar amb les normes. Aquell moment de passar l'Ajuntament al lloc, la gent estava tan convençuda que et portava en braços. No em puc imaginar la pressió que devia sentir en aquell moment. L'hem estat esperant i ara tornen a provar les joves el 2 de 9 en forma. Això és el que no té preu a Santa Úrsula. És a dir, jo m'aniré a fer castells en un altre lloc i això no hi serà. Sí! 2 de 9 en forma, carregat de la colla jove! El gir de guió més bèstia que recorda la història del món casteller!